Toma. Sí. Sí, bueno, va ficar el Pepe Reina, crec que va ser, i bueno, com tinc les cames llargues i deien que arribo a totes les pilotes i tal, doncs la broma aquesta del Pop. Ah, vale, és una pilota, que no l'havia vist. Una canasta de bàsquet, amb la pilota, no? Sí, sí. Ah, molt bé. A veure, me l'ha vist. Molt difícil, no? Hòstia. Ara! Sí, sí, m'agrada molt el bàsquet, ho segueixo bastant, el Barça, sobretot la NBA també, m'agrada molt. Jugo quan puc, però no partit, sinó algun tiro, algun joc així fàcil de tirs i... I no sé, sempre m'ha agradat des de petit, el futbol, el bàsquet... No he tingut cap dubte mai del que volia dedicar-me, el que em agradava més, però dins d'això, doncs, m'agradava bastant. Sí. Un xupé. Sí, no? Bé, molt bé, la veritat és que, bueno, molt feliç, no? És una de les millors notícies de la meva vida, ser pare per dues vegades, amb dos nens, un molt petit, l'altre una mica més gran, de gairebé 3 anys. I bé, molt content perquè jo crec que som molt bons, que tant la seva mare com el seu pare, que sóc jo, doncs ho portem molt bé i bueno, li fem veure tot el que nosaltres tenim de valors, d'amor, de tot, i per nosaltres la nostra felicitat i la nostra vida. I, bueno, doncs, de moment portem dos, així que content. És un braçalet de capità, no? Sí. Una mica diferent al que portem al primer equip, per això he dubtat una mica. Però res, molt content de ser capità del teu equip, de l'equip de tota la vida, del que has somiat. I també content per la part que em toca, de que la plantilla, els companys em van triar, no?, en el seu moment. Amb jugadors com el Xavi, com l'Andrés, com el Leo, després de jugadors que havien estat aquí, com el Puyi, com el Víctor, doncs per mi va ser un moment molt feliç per el que representa i la confiança que em van donar tots els companys.